aquesta és una continuació de les mobilitzacions que tant UGT com Comissions Obreres ja vam començar a finals de l'estiu passat amb la marxa dels jubilats per demanar doncs, un sistema de pensions dignes i la revalorització de les pensions, que ha culminat doncs, amb una gran manifestació que vam tindre doncs, fa unes setmanes també amb la gent de les Marees, i que no pararem fins que tinguem un sistema de pensions dignes, fins que les pensions serveixin per arribar a final de mes i que no s'utilitzin doncs, com s'estan utilitzant per part del Partit Popular. L'increment que presenten els pressupostos no serveix de res. En aquests moments la pensió mitjana a Catalunya està en 900 i pocs euros. El que hauria de ser és que la pensió mínima a Catalunya fossin 1.000 euros. I al mateix temps poder acordar un sistema de pensions que es basi en la qualitat d'aquestes pensions. En aquests moments hi ha més gent treballant a la Seguretat Social que fa 5 anys. I en canvi hi ha menys ingressos. Això vol dir que el problema de les pensions no és la demografia, és els salaris i per tant és el Partit Popular i les seves polítiques. És una vergonya que en aquest país, en tot el gasto que tenen, no que tenen, que busquen, com és, no sé, l'ajuda a les autopistes, i que els jubilats estem com estiguem, en ve un 0,25, i ojo, ahir el Banc d'Espanya va comunicar que les pensions no poden pujar més del 0,25 en 50 anys. Llavors, què passa als jubilats? Que el problema dels jubilats és nostre, faltaria més, però el problema és del jovent, els salaris precaris que tenen. Com arribaran els nostres fills i els nostres nets, que estem mantenint nosaltres, a molts, com arribaran el dia de la pensió. Per tant, les pensions no és cosa nostra, sinó que és cosa del jovent. Hem vingut avui a la manifestació perquè les pensions que veritablement estan en perill són les nostres, les de la gent que som joves actualment, no les de la gent que actualment està cobrant pensió, que és veritat que no els pugen la pensió, però el problema el tenim nosaltres perquè no l'arribarem a cobrar. És evident que en tota la precarietat que existeix avui en dia en el món laboral, cada vegada treballem menys temps, menys hores, les bases de cotització baixen i a més cada vegada entrem a treballar més tard. Per tant, si fem les comptes, no ens donaran els anys que necessitem de cotització per arribar a cobrar el 100% de la pensió.